Els que fem i els que veieu aquest programa vivim en un país dels que anomenem industrialitzats. De fet, n'hi ha que fins i tot els anomenen països postindustrials, perquè consideren que ja hem fet un pas més enllà de la industrialització. Els països pobres, que intenten deixar de ser-ho, sovint se'ls anomena països en vies de desenvolupament o d'industrialització. I la prosperitat d'una ciutat o d'un país, normalment, es mesura per la quantitat o proporció d'indústries que acull. Avui parlarem dels processos de producció, de la manera com s'ha passat dels processos de producció artesanal als industrials i de la manera com comença i com evoluciona qualsevol sistema de fabricació de productes. Voleu saber com s'inventa tot? No us perdeu el programa que comença ara mateix. En alguns episodis ja hem parlat de l'esforç humà per convertir o transformar els recursos de la natura en productes adaptats a les necessitats o comoditats humanes. Però avui no parlarem dels recursos inicials ni dels productes finals. Avui parlarem dels processos que tenen lloc entre els uns i els altres, del pas entre matèria natural i producte elaborat. De les diferents maneres que la humanitat ha anat trobant per dur a terme aquesta transformació, des de la manera de fer la primera destral de pedra fins al procés que permet fabricar, per exemple, microxips d'última generació. En definitiva, dels processos de producció. Anomenem procés de producció la sèrie de passos que cal seguir per transformar les primeres matèries en un producte elaborat. Els primers processos de producció eren molt rudimentaris i tenien pocs passos. Per exemple, per fabricar els primers bastons esmolats o les primeres destrals de pedra, és a dir, les primeres armes de la humanitat, el procés es reduïa a dos o tres passos, com ara seleccionar la fusta, netejar-la i esmolar-la amb una pedra tallant. En canvi, per fabricar les armes actuals, els processos de fabricació comporten centenars o milers de passos entre investigació, fabricació de peces i muntatge. La causa o la conseqüència d'aquesta evolució és el fet que els processos de producció hagin passat de ser artesanals a ser industrials. És a dir, que els productes elaborats hagin passat de ser fets manualment d'un a un a ser fabricats en cadena gràcies a processos mecanitzats, on, a part de la mà de l'home, les màquines també són molt importants. La màquina de vapor va ser l'empenta definitiva per a la industrialització. Tot i que ja feia algunes dècades que el treball manual s'anava substituint pel treball mecànic, amb aparells com el telemecànic, i les primeres indústries tèxtils que aprofitaven la força dels rius. Però abans vegem com ha estat al llarg dels segles el procés de producció artesanal previ a l'industrial. La fabricació d'objectes de manera artesanal consisteix a fer-los d'un a un, manualment o fent servir màquines senzilles. Normalment, una sola persona, l'artesà, fa tot el procés de producció. Això és una bilruba originària del nord de l'Índia. La seva base, el seu cos, és original de l'Índia i jo he reconstruït tota la part de dalt. En comptes de la pell, fem servir la fusta, el sistema de trastes i el sistema dels afinadors. Unes cordes vibren a dintre, com la tromba marina, i unes altres vibren aquí fora, en el pont. Originàriament, tots els processos de fabricació eren artesanals. Però vegem com s'organitzaven per fer que, tot i que es feia manualment, la feina es pogués dur a terme de la manera més organitzada i productiva possible. Quan en la nostra societat la producció estava formada pràcticament en exclusiva per processos artesanals, els productes s'elaboraven en petits tallers on els treballadors s'agrupaven en mestres, oficials i aprenents. Els mestres eren els que podien obrir un taller.
L'aprenent depenia de l'autoritat del mestre, que li ensenyava un ofici, i un cop l'havia après, es convertia en oficial. A partir del segle XIV, el treball artesà es va organitzar en gremis que agrupaven els tallers dedicats a un mateix ofici. Teixidors, terrissaires, ferrers, guarnicioners, orfebres, esparters, ebenistes, fusters, sastres... Molts d'aquests oficis ja han desaparegut i la seva feina ha estat substituïda per màquines industrials que poden fer els mateixos productes de manera molt més ràpida i barata. Però molts artesans han sabut conservar la seva feina i fer-se un lloc en el mercat. La qualitat del treball dels artesans, la cura que posen en l'elaboració dels productes i les bones característiques dels materials utilitzats fan que els objectes artesans siguin molt preuats i que moltes vegades es considerin millors que els productes industrials. Tot i això, moltes de les tècniques artesanes que es transmetien de pares a fills s'han perdut, perquè les noves generacions no han continuat l'ofici dels pares. Tot i que l'artesania no ha desaparegut del tot, la revolució industrial en els dos últims segles ha imposat un nou model de divisió del treball, amb l'aparició de les fàbriques, on els treballadors no han de ser artesans. En el procés de producció industrial, les màquines són les encarregades de fer el treball i els treballadors, o els ordinadors, passen a ser els controladors dels diferents passos del procés. La possibilitat de fer servir grans màquines i d'assignar a cada treballador una sola operació permet la fabricació massiva de productes idèntics. Ara el producte no el construeix una sola persona, sinó diverses, i cada persona sempre fa la mateixa operació del procés. Uns preparen, d'altres munten, uns altres ajusten i els últims acaben el producte. És el que s'anomena treball en cadena. A diferència dels petits tallers artesanals, una indústria necessita naus grans i instal·lacions especials, que actualment trobem al voltant de les ciutats, en unes zones anomenades polígons industrials. Les fàbriques són els centres de treball on té lloc la producció dels objectes i els productes. A les fàbriques s'intenta fer la feina com més automatitzada millor. Per això les empreses inverteixen constantment en maquinària cada cop més especialitzada. En els últims anys, la revolució informàtica ha permès un salt gegantí en aquest aspecte. Les noves tecnologies han permès, d'una banda, disposar de robots industrials que han permès augmentar i abaratir la producció. I, de l'altra, les noves tecnologies faciliten cada dia més un control més detallat del procés i el ritme de la producció. L'artesà fabrica els productes que fem servir manualment amb l'ajuda dels seus instruments. Les indústries aconsegueixen la producció gràcies a màquines cada cop més sofisticades. Però qui i com es construeixen aquests instruments o aquestes màquines? Com es construeix la màquina de fer màquines? Per poder fabricar un objecte com aquest, haurem de decidir prèviament quina forma tindrà, quins materials necessitarem, quines màquines farem servir, quina seqüència d'operacions haurem de fer o què ens costarà fabricar-lo. Cadascun d'aquests passos forma part del que anomenem un procés tecnològic. Un procés tecnològic és el conjunt d'accions destinades a construir un objecte o aconseguir un producte determinat que satisfaci una necessitat o un desig. Tota la informació necessària per la construcció i el muntatge s'ha d'incloure en el que anomenem projecte tècnic, que està format per diversos documents. Un d'aquests documents és la memòria, on s'hi expliquen les característiques generals que ha de tenir l'objecte que hem de fabricar. També pot plantejar les diferents possibilitats analitzades i justificar la solució que finalment s'ha escollit. A part de la memòria, el projecte tècnic ha d'incloure uns annexos on es reflecteixin les normatives legals que haurem d'aplicar, les característiques de les instal·lacions on s'ha de produir l'objecte i les mesures de seguretat que haurem de prendre. El projecte tècnic inclou altres documents, com el pressupost,
on es recull detalladament el cos del procés, o els fulls del procés de fabricació i muntatge, on s'especifica l'ordre que han de seguir els diversos processos i de quina manera s'han de coordinar. Però segurament la part més important del projecte són els plànols. La forma final de l'objecte i de les seves peces queda definit a través de plànols i maquetes. El plànol ens ha de donar tota la informació sobre la peça en relació a la forma i les dimensions. Per això el dibuix representat ha d'estar fet a escala. Un dels sistemes més utilitzats per representar una peça o un objecte consisteix a mostrar les vistes de les cares. Les vistes d'un objecte són les diferents imatges que s'obtenen quan es mira per sota, per sobre, per davant, per darrere o pels costats. No sempre és necessari dibuixar totes les cares. En general, amb tres vistes en tindrem prou: l'alçat, la planta i el perfil. L'alçat ens mostra com és l'objecte si el mirem per una de les cares que triarem com a frontal. Normalment és la cara més important de l'objecte. La planta ens mostra com és l'objecte vist per sobre. I la vista lateral o el perfil ens mostra com veiem l'objecte des d'un dels costats. Les diferents vistes d'un objecte s'han de col·locar d'una forma determinada. Hi ha dues maneres de fer-ho, el sistema europeu i el sistema americà, que no es posen d'acord amb el lloc on s'han de col·locar les vistes. Nosaltres ens quedarem amb l'europeu. En els casos en què en tinguem prou amb tres vistes, el perfil se situa a la dreta de l'alçat i la planta a sota. Així doncs, quan dibuixem les vistes d'un objecte, en primer lloc hem de situar l'alçat al centre del dibuix. Això ens servirà de referència per dibuixar les altres. La planta es col·loca a sota i el perfil al costat. A la dreta, si hem escollit el costat esquerre de la peça, o a l'esquerra, si n'hem escollit el costat dret. Les mesures de les vistes han de tenir correspondència. L'alçat ha de tenir la mateixa altura que el perfil i la mateixa amplada que la planta. De la mateixa manera, s'ha de tenir en compte que la planta i el perfil han de coincidir en la profunditat. Tot i que fins fa pocs anys els plànols s'havien de fer manualment, actualment els programes de disseny per ordinador, anomenats CAD, permeten dibuixar i dissenyar objectes a la pantalla d'un ordinador, alhora que ens proporcionen una informació molt detallada i precisa de l'objecte. Això sí, si sabem interpretar què vol dir cada línia. Quan mirem un dibuix tècnic, veiem que hi ha diferents tipus de línies que hem de saber interpretar. Per exemple, les línies gruixudes es fan servir per dibuixar els contorns i les arestes visibles d'un objecte. Les línies gruixudes, però discontínues, s'utilitzen per a les arestes o els contorns que queden amagats. De fet, les línies, la retolació i fins i tot la mida del paper han de seguir una normativa que cada país marca un organisme encarregat de crear aquests estàndards. D'aquesta manera, quan passem a la fase següent del projecte, qui s'encarregui de crear l'objecte a partir d'aquests plànols podrà desxifrar perfectament què volen dir. Gràcies a la informàtica, també disposem des de fa uns anys d'uns simuladors que ens permeten verificar l'objecte i comprovar-ne les característiques, com per exemple la resistència a les forces que haurà de suportar sense haver-lo de construir. Abans de l'aparició de la informàtica, s'havien de construir maquetes, que ara, amb la informàtica, van quedant en desús. La maqueta dona una imatge més real que la que ofereix un plànol. La maqueta reprodueix el projecte en tres dimensions i a escala reduïda. I finalment arribem a la fase de construcció, que materialitza allò que s'ha pensat en el projecte. La fase de construcció també consta de diverses etapes o fases. Vegem quines són. Recollir i preparar els materials necessaris. Preparar les eines i els estris necessaris per a la construcció.
classificar i distribuir la construcció en diferents fases ordenades. Construir les diverses peces tenint sempre en compte les normes de seguretat. Fer els acabats. Un cop construït el prototipus del producte, és a dir, les primeres proves, és el moment d'entrar en la fase d'avaluació. L'avaluació valora la resposta d'una pregunta clau. Satisfà la necessitat? Si la resposta és positiva, ja podem començar el procés de producció. I si no, haurem de tornar al principi, en la fase del projecte, i anar-lo modificant i polint fins que el resultat sigui l'esperat. L'elaboració de productes industrials ha comportat un augment de la producció, fet que ha permès la reducció de la jornada laboral dels treballadors i, consegüentment, que puguin tenir més temps lliure. Però algunes vegades les màquines i les noves tecnologies han arribat a substituir completament l'home dins del procés de producció i, per tant, també han contribuït a augmentar la taxa d'atur. D'altra banda, en els sistemes de producció artesanals, cada ofici requeria una sèrie de coneixements que es trigava anys a aprendre. En canvi, en el sistema industrial, la majoria de llocs de treball no requerien coneixements específics previs, cosa que va suposar l'aparició d'una nova classe social, l'obrera. La industrialització dels processos de producció no tan sols repercuteix en l'àmbit laboral, sinó que també repercuteix en l'àmbit social i fins i tot en el polític. Per això, aquest procés ha permès, a alguns països, tenir un nivell més elevat de benestar que es tradueix en un nivell de vida millor, en alimentació millor, en habitatges millors, en assistència sanitària millor. En definitiva, i a grans trets, podem dir que actualment, i gràcies a la tecnologia, a les societats desenvolupades, les persones viuen més i millor. Tot i això, el ritme que imposa la societat actual ha fet aparèixer una sèrie de malalties com l'estrès. La industrialització ha provocat importants moviments migratoris. Els camps es buiden i les ciutats s'omplen. A més, també incideix fortament en l'entorn natural. De fet, la naturalesa sempre ha estat la gran perjudicada per culpa de l'explotació massiva i indiscriminada dels recursos naturals i ha patit, i pateix, un seguit d'agressions molt importants a conseqüència d'aquesta industrialització. La contaminació que provoquen els processos industrials i els automòbils ha derivat en greus problemes mediambientals, com la pluja àcida, la destrucció de la capa d'ozó o l'efecte hivernacle. El vessament de residus industrials ha provocat una cadena de problemes derivats de la contaminació de les reserves d'aigua i de la cadena d'alimentació. La sobreexplotació dels recursos naturals impedeix una regeneració natural dels primers recursos. El gran repte de la societat actual és, doncs, tendir cap a l'anomenat desenvolupament sostenible. És a dir, tendir cap a una millora en la qualitat de vida respectant al màxim el medi ambient. Actualment, gràcies a la tecnologia, hem aconseguit un nivell de vida que cap civilització havia pogut aconseguir. Però, tot i la millora espectacular en el benestar dels països desenvolupats, les millores tecnològiques han creat unes grans diferències entre les societats riques i els països pobres, o fins i tot les bosses de pobresa dels mateixos països rics. La humanitat té els recursos necessaris per solucionar aquests problemes, i aquest hauria de ser el gran repte que ens hauríem de marcar per a les pròximes dècades. El desenvolupament continu de la ciència i la seva aplicació en la tecnologia ens hauria de permetre assolir un planeta més just i que el benestar de tota la humanitat sigui finalment una realitat. En millorar les tècniques de producció, s'ha aconseguit produir una quantitat d'aliments que servirien per combatre la fam mundial. I algunes malalties com la pesta, el tifus o la tuberculosi, que durant segles minvaven les poblacions humanes, avui són història als països desenvolupats.
Com que es coneix molt més bé el funcionament de la Terra, es poden preveure les catàstrofes naturals, com terratrèmols, erupcions volcàniques, huracans, i també es poden fer construccions més sòlides per resistir aquests fenòmens. Però tot i l'espectacular millora en el benestar dels països desenvolupats, les millores tecnològiques han creat unes grans diferències entre les societats riques, que hi tenen accés, i els països pobres, que no disposen dels recursos suficients per accedir a les tecnologies que la resta del món han aconseguit elevar espectacularment el nivell de vida. Hi ha una sèrie d'indicatius que utilitzem habitualment per comparar el que anomenem qualitat de vida en els diferents països o zones del món. Tres dels més importants són l'esperança de vida, l'índex de mortalitat infantil i la qualitat de l'alimentació. L'esperança de vida indica en un àmbit determinat, un país, una ciutat o un continent, a quina edat aproximadament moren la majoria de persones. Aquesta taxa s'aconsegueix fent la mitjana de l'edat que tenien en el moment de morir totes les persones que van morir en un període de temps determinat. Durant molts anys, l'esperança de vida es va mantenir al voltant dels 30 anys i a començaments del segle passat estava al voltant dels 45 anys en els països més avançats. En aquest moment, en els països desenvolupats, se situa al voltant dels 75 anys i continua creixent. No obstant això, a l'Àfrica l'esperança de vida només és de 54 anys i a països com Gàmbia no supera els 43 anys. La mortalitat infantil és un altre índex de referència important que ens indica el desenvolupament mèdic i sanitari de què disposa un país. La taxa també ens indica una mitjana o una proporció. Quants de cada 1.000 nens moren en néixer o en els primers anys de vida? Com més baixa és aquesta taxa, podem considerar que el país està més desenvolupat. En els segles XVII i XVIII morien més de 200 nens de cada 1.000 que en naixien, i a mitjans del segle XX, en els països més desenvolupats, encara morien més de 100. Actualment, a molts països són normals xifres de menys de 10 nens morts per cada 1.000 nens que neixen. Però a l'Àfrica els valors es disparen amb una mitjana de 94 i arriben a superar els 150 en alguns països com Mali. Finalment hem de parlar de l'alimentació, un altre dels índexs que ens serveix per mesurar i comparar la qualitat de vida entre diferents països i diferents èpoques de la història. La qualitat de l'alimentació ha millorat espectacularment en les últimes èpoques i una prova d'això és l'augment de l'estatura mitjana de les persones en tots els països desenvolupats. L'obesitat, la diabetis i els problemes circulatoris són problemes creixents en les societats desenvolupades a causa d'una sobrealimentació, mentre que més de 800 milions de persones s'han d'enfrontar amb la fam i amb les malalties que se'n deriven. Tot i els processos tecnològics i d'industrialització que hem vist al llarg del programa d'avui, el món encara s'ha d'enfrontar amb un munt de contradiccions internes, derivades de la mala o irregular aplicació de tots aquests avenços. Potser és que encara hem de continuar investigant per trobar maneres més equitatives, sostenibles i pràctiques per dur a terme tots aquests processos arreu del món. O potser ja només es tracta de posar-se d'acord per aplicar-los i per ajudar els altres, perquè també ho puguin fer. Fins aviat. Anomenem procés de producció la sèrie de passos que cal seguir per transformar les primeres matèries en un producte elaborat. Els primers processos de producció eren molt rudimentaris i tenien pocs passos. En els últims segles, els processos de producció han passat de ser artesanals, és a dir, fets manualment d'un a un, a ser industrials o mecanitzats. En aquests processos, a part de la mà de l'home, les màquines també són molt importants. En el procés de producció industrial, les màquines són les encarregades de fer el treball i els treballadors, o els ordinadors, passen a ser els controladors dels diferents passos del procés. La possibilitat de fer servir grans màquines i d'assignar a cada treballador una sola operació permet la fabricació massiva de productes idèntics.
és el que s'anomena treball en cadena. Les noves tecnologies han permès disposar de robots industrials que han permès augmentar i abaratir la producció. I també faciliten cada dia més un control més detallat del procés i el ritme de la producció. Un procés tecnològic és el conjunt d'accions destinades a construir o aconseguir un producte. Tota la informació necessària per dur a terme aquest procés s'ha d'incloure en el projecte tècnic, que està format per diversos documents. La memòria, els annexos, on es recullen les condicions materials, legals i de seguretat, el pressupost, els fulls del procés de fabricació i muntatge i, el més important, els plànols. El plànol ens ha de donar tota la informació sobre la peça en relació a la forma i les dimensions. Per això ha d'estar fet a escala. Un dels sistemes més utilitzats per representar una peça o un objecte consisteix a mostrar-nos les vistes de les cares. Les vistes d'un objecte són les diferents imatges que s'obtenen quan es mira per sota, per sobre, per davant, per darrere o pels costats. L'alçat ens mostra com és l'objecte si el mirem per una de les cares, que triarem com a frontal. Normalment és la cara més important de l'objecte. La planta ens mostra com és l'objecte vist per sobre. I la vista lateral o el perfil ens mostra com veiem l'objecte des d'un dels costats. La maqueta i les reproduccions informàtiques en tres dimensions donen una imatge més real que la que ofereix un plànol. A més, permeten comprovar algunes característiques de l'objecte sense haver-lo de construir. El procés de construcció també consta de diverses fases. Recollir i preparar els materials necessaris. Preparar les eines i els estris necessaris per la construcció. Classificar i distribuir la construcció en diferents fases ordenades. Construir les diverses peces tenint sempre en compte les normes de seguretat. Fer els acabats. Un cop construït el prototipus del producte, s'entra en la fase d'avaluació, en què es valora si el producte satisfà la necessitat per la qual ha estat creat. Si satisfà la necessitat, es comença el procés de producció. Si no, s'ha de revisar el projecte des del principi i anar-lo modificant i polint fins que el resultat sigui l'esperat.